gran poder de la naturalesa, Tomeu, consisteix en tornar-nos la nostra dimensió humana. Les persones necessitem, de tant en tant, recordar que som petits, humils, senzills, minúsculs dins aquesta immensitat que és el món i que és més gros que nosaltres. I això dins una gran ciutat no ho podem aconseguir. Hem de venir a un lloc com aquest. El lloc més màgic i més magnètic de les Illes Balears, el Bosc de Lluc, que deu el seu nom a l'arrel llatina Lucus, bosc sagrat. I això ho sabem perquè s'han trobat jaciments a la Cometa dels Morts de civilitzacions antigues que ja venien aquí a celebrar els seus rites pagans. Per tant, això, històricament, des de la fosca dels temps, sempre ha estat un lloc sagrat i espiritual, el millor lloc per recuperar la nostra dimensió humana. Avui, a Això és Mel, volem recuperar aquesta dimensió humana i despertar la nostra part més espiritual. En Tomeu cuinarà amb en Joan Coll, del restaurant El Ginebró, un plat que forma part d'una dieta depurativa. Que plaer i depuració no està gens renyada, la cosa. Na Cati Boussà m'ensenyarà a fer Qigong per connectar cos i ànima. Amb en Tomeu parlarem amb en Pere Fullana sobre la relació que hi ha entre els aliments i les religions. La humanitat sempre està com a en disposició de mantenir aquesta relació i, evidentment, el moment de menjar, jo crec que són aquells allà on s'escenifica millor, en el cristianisme sobretot, pensa que tot neix d'un sopar. Aniré fins a Eivissa per veure de prop la màgia de l'illot d'Esvedrà, i parlar amb el fotògraf de natura, Jordi Serapio. Estàs encarat a la màgia. Sí, sí, aquí un dels paisatges més bells que tenim a les Pitiuses i a les Balears, certament, sí, sí. En Tomeu visitarà en Tomeu Morro perquè li expliqui la riquesa dels blats antics i la simbologia del pa dins el món espiritual. El gra de blat, quan el sembram, representa la mort de l'home. I la collita, quan tenim l'espiga madura al camp, representa la resurrecció. Va, surt cap a... Vas cap a l'origen, cap a la llum. I per acabar, n'Elisabet Abellà ens descobrirà la figura d'en Joan Mascaró. Avui, a Això és Mel, no només de pa viu l'home. Diu Costa i Llobera. Dins el cor de la muntanya, Mallorca guarda un tresor. Germans, amb santa companya, pugem a la casa d'or. Des de temps immemorials, l'home ha menjat per sobreviure, però és evident que també ha necessitat alimentar l'esperit per sentir-se en plenitud. En aquests impressionants paratges vaig a trobar-me amb en Carles Amengual. Dos dies per setmana i acompanyat del so de les xeremies, aquest prestigiós doctor recorre el camí que va de Queimari al Salt de la Belladona. Allà hi troba una inspiració i una pau difícils de superar. He quedat amb ell per parlar de com la naturalesa ens pot ajudar a recuperar la nostra dimensió més humana. Bon dia, que Déu mos do, Carles. Bon dia i bona hora. Venir a veure el dematí aquí és un espectacle de la naturalesa i un aliment pel cos. És impressionant. És impressionant. Aquesta activitat que tu fas, des de fa anys, sonant les xeremies a Trenc d'Auba per venir fins aquí dalt, això, tècnicament, com s'anomena?
Bé, si li volen donar una paraula que està de moda, se diria mindfulness, que vol dir meditació, senzillament, i que és meditar amb el moviment i amb la música. O sigui, en pujar, des d'aquell mari fins aquí dalt, el que faig és seguir el ritme de la música, la respiració també, i els peus també. I, per tant, venir aquí és com si anessis damunt un surf, i damunt la mà, i les zones que te duen, i d'aquí el ritme te du, no? Fins aquí dalt. Som en Carles Amengual, metge homeòpata. Amb el menjar, això és un agraïment, poder menjar. Jo som vegetarià, no menjo ni carn ni peix, però menjo de tot, a part de la carn i del peix, des de fruita, verdura, ous, formatge. Que faig jo com a plat més fàcil? Un pa amb oli, el més fàcil. Coca-rois, també, que me va ensenyar a ma mare. Coca amb verdura. Tot això és el que més m'agrada. Quina és la relació entre la música i la naturalesa? La música és la veu de la naturalesa. I nosaltres l'interpretam i l'assumim i la reproduïm. La de les xeremies de la nostra terra és una de les més tradicionals. Però qualsevol música, seguint el propi ritme, és extraordinari. La religió catòlica, que és la més comú aquí, ens parla del cos de Crist i el nostre pa de cada dia. Aquest aliment espiritual és allò que les religions intenten concretar, cadascuna dins la seva manera? És un aliment, no només de pa, ja ho diu, no només de pa viu l'home, però també hem de menjar pa. No? Aleshores, nosaltres hem de tenir una alimentació tan material com immaterial. Material és l'aliment nostre pa de cada dia, i immaterial és la pròpia divinitat que tenim a dins, i que, si som conscients, encara molt més, molt més gran. Te veig entusiasmat en la concepció de la consciència, de la consciència del funcionament del cos. Aquesta paraula que has dit, entusiasmat, és precisament la paraula clau, crec. Entusiasme és en, in, a de dins, in, teos, de dins. In, de dins, teos, entusiasme, Déu de dins, divinitat de dins. Si som conscients de que tenim la divinitat de dins, que li tenim, l'esperit, l'energia, aleshores ho tenim tot, estem dins la divinitat, som part de la divinitat, venim de la divinitat i hi tornem. Per tant, una persona per viure de manera entusiasta, alegre, plena, necessita interiorment, a més d'ingerir aliments, tenir entusiasme, inteos, posar-se déus o exacte, que ho tenim espiritualitat tots. De dins. Ho tenim tot, el que m'ho hem de donar compte de l'entusiasme. Tenim, o sigui, nosaltres som matèria i energia, massa i energia. I aleshores, molts pensant que només som massa, no, som massa i energia, això és una llei física. I llavors posa-li també la religió, evidentment. Religió vol dir relligar, tornar a la divinitat. Som divins i tornem a la divinitat. I aquest és l'aliment que mos fa el dia a dia continuar vius, no? I hi ha una anècdota molt, molt guapa, que els Beatles varen ser a Mallorca fa anys, als anys 60, i aquí varen compondre la música d'una cançó que en Joan Mascaró els hi va traduir del Tao Te Ching, és el capítol número 47, que diu, no importa vagis massa enfora, si vas cap a dins és el viatge millor que pots fer. Això també ho diu Sant Agustí, que diu, el viatge cap a dins és el més gran. A l'hora d'ingerir coses, aliments, què recomanem? La millor alimentació del món tindria quatre punts bàsics, quatre. El primer de tot és que sigui bona i sana, és a dir, qualitat, qualitat, que sigui bona i sana. La segona, una certa moderació, no importa si mos basta un plat, menjant-ne quatre, per exemple. La tercera és disfrutar el que estan menjant, ja que ho tenim, disfrutar-ho, no? Passar gust. Aquella pera, aquell grau... Passar gust de lo que tu estiguis menjant en aquell moment, passar gust. I la quarta és donar gràcies, ja que tenim menjar, ja que ho podem menjar i no tenim gana, no? Aleshores, amb aquestes quatre, i la darrera aquesta, és donant gràcies de que puc menjar, penso que és la millor alimentació del món. Aplica-la a la que vulguis ara. Aquesta gratitud seria l'expansió d'aquell Déu, aquella divinitat que hem interioritzat, et segur. Exacte. Gratitud a l'esqueta cuina, a l'esqueta cultiva, així com a la naturalesa perquè el t'aproveix. Exacte. Això és el més gran. Aquests valors, aquestes qualitats que apliques en el menjar i en el fet d'alimentar-se, se podrien aplicar a la vida també. Qualitat, quantitat moderada, gaudi i gratitud per trobar la màgia que hi ha per tot
Per aquell lloc mateix és un lloc màgic. Veiem Randa, sí. Veiem Sant Salvador, Bon Any, Santa Llúcia de Manacor, Ermita de Betlem... Santa Magdalena d'Inca... Tot concentrat aquí per trobar aquesta màgia. Ens recorda que a qualsevol lloc podem trobar moments màgics. Sembla que siguem a Miramar, amb allò que deia Ramon Llull, entre la vinya i el fenollar, l'amor em pren, Déu em fa amar, i entre sospirs i plors està. Déu em doni goig i llibertat, i em guardi de mal i pecat. Mal esperit, ni home irat, no hagin en mi potestat. Man a Déu, al cel i als elements, a les plantes i a tots els éssers vivents, que no em facin mal ni turments. Dona'm, Déu, companys coneixents, devots, lleials, humils, temens, per procurar els seus honraments. Exacte. O sigui, Ramon Llull fa 700 anys ja mos dictava tot això, és senzillament de tenir consciència de tota la saviesa que hi ha en el món dipositada en els llibres i saber-los combinar. I trobar-la dins nosaltres. Uh-huh. Aquest viatge és important, a dins nosaltres mateixos. És un viatge econòmic i molt plaenter. Molt, molt. I llarg, i llarg. I que hi hagi problemes, és igual. Endavant. A seguir. Sense cap dubte, l'impressionant santuari de Lluc és el lloc més sagrat de les Illes Balears. En Tomeu hi és perquè ha quedat per cuineria amb en Joan Coll. En Joan és el propietari i cuiner del restaurant ecològic i vegetarià a Ginebró, a Inca. Ara prepara els ingredients per cuinar un plat molt depuratiu, mentre parla amb en Tomeu de com és d'important la qualitat i la quantitat d'aliments que menjam. Joan. Bon dia. Bon dia. Com estàs? Com estàu? Molt bé. Tot bé. Sí, què vol dir? Estem aquí fresquets, però beníssim, tranquils. Fa una estada d'àngels aquí, aquí, eh? Sí. No t'hem dit mai. En tranquil·litat total. Bueno, no t'hem dit mai. I necessitam qualsevol cosa que mor de puri, no? I doncs, necessitam avui. Tot el que hem preparat és perquè el nostre cos... qualsevol moment donat de fer excessos en el menjar o això pugui estar... se pugui posar també tranquil i tot, i és molt depuratiu tots els productes que enduïs. Perfecte. I quin plat mos fareu? Bueno, farem un arròs integral, sí. Un arròs integral que el mirem saltejant amb unes verduretes totes completament, sempre, molt a dins el tema de depuratiu, remolatge, tots els productes que ara vos aniran dient que posem són depuratius. Un arròs en pau i tranquil·litat. Som en Joan Coll, responsable i propietari i cuiner del restaurant vegetarià a Ginebró. Bueno, el plat que més m'agrada cuinar és un frit de safernària, de pastanaga morada, i el plat que més m'agrada menjar és un aguiat fet de carxofes i ous. Joan, ingredients que necessitem per aquest plat? Bueno, començarem pot d'ordre, mira, hem fet un arròs integral que el tenim bullit, ha de bullir un 40-45 minutets. Eh? Sí. És tant el bo que és redó, com els millors depuratius són els redó bomba, que aquesta és del Delta de l'Ebro, llavors és el jasmín i el basmati. Són els tres arròs són millors perquè tenen més qualitat depurativa. Eh? Perfecte, però integral sempre integral, millor, no? Sempre integral, sempre integral. Tenim un iogurt natural, tenim bròquil, remolatge, això és bulbo de fonoll, sí. Espinacs, llimona i aguacates. Molt bé. I un poquet de sal, oli i una miqueta de salsa de soja. Salsa de soja. El bròquil i el fonoll ja un estil de tenen. Tenim escaldat. Perfecte. Com deia la meva perdina, resam un pare nostre quan li tiram i està ja el trenc tot d'una. Molt bé. Ràpida, no? Ràpid. Perfecte. I poden començar. L'altre està, que l'hem de saltejar aquí, en dues gotetes d'oli. Molt bé. I doncs poden començar. Poden començar. Encenim foc en el fogonet. Ja prepararé un poquet d'oli. Un poquet d'oli d'oliva, no? Oli d'oliva, verge, sempre. Tots aquests productes són productes ecològics, tot no? Tots ecològics. Si nosaltres no fem feina amb altres productes que no siguin ecològics, a part que també passem
per no tornar a embrutar el cos amb productes que no són ecològics, no depuraríem el 100%. O sigui, si tornen a tirar altres coses dolentes en el que menjant, malament sigui depuratiu, tindrem quasi el mateix problema. Hem de procurar fer dietes depuratives que siguin, si pot ser, si ho poden aconseguir, que no és mal d'aconseguir avui en dia productes ecològics, això jo sempre ho conec, que no tinguin ni pesticides ni res tirat a dins els productes. Perquè si no, depuraríem però tornaríem a embrutar. Mos quedarien. Bueno, ara això, anem un poquet de força i començarem amb la remolatxa, que és crua. Val, remolatxa crua. Mos quedarà un poquet de color i mos deixarà, li tirarem aquí de dins. Que està tallada amb estonets, no? Sí, hem fet un palitos que és molt poc temps perquè crua i tot és boníssima. La parada en cru és bona, no és... Jo el tastaré, hem de comprovar que estigui en condició. És cruixent i és boníssima. Quant d'any fa, Joan, que vos sou vegetarià i que cuinau vegetarià? Bueno, que som vegetarià fa 16 anys. Ara per l'octubre ha fet 16 anys. Per qüestions de malaltia, ja estava un poquet malalt, vam decidir amb un metge que em va recomanar que fes una dieta vegetariana i em vaig anar a tornar a agafar el meu cos el que era antes i tot això, i estic molt bé. Jo per... que no me coneixien d'antes, jo fa 16 anys pesava 104 quilos. I m'he portat tan bé que no he volgut tornar a menjar carn. Som vegetarià 100%. Som vegetarià, només no som vegà ni res, perquè jo una miqueta de formatge, això m'agrada molt, i em menys. O sigui, jo no veig llet i això, però no som vegà perquè el formatge no el puc llevar de la meva dieta, m'agrada molt. I també tot passa, es fot també i pot intervenir, no? Sí, perquè feim mig cuit, però el depuratiu no té res a veure si està cuit en el seu punt. Ara, si ho haguéssim fet passat de cuit i tot, li fugen moltes qualitats, també, tu ho saps, en això. Però només escaldadet, o ara només saltejat aquí una mica, perquè ara aquí en aquesta remolatxa ja hi posarem, ja hi aniré tirant el fonoll. Sí, el fonoll, recordant que l'hem escaldat un poquet. L'hem escaldat un poc, podem ser així, més o menys. Per tant, 16 anys de dieta vegetariana, i com a cuiner vegetarià... I el vegetarià farà, per gener farà 13 anys, que tenim el restaurant vegetarià. A Inca, no? A Inca, sí, allà mateix, a Ginebró, el tenim allà. A Ginebró. Bueno, ara aquí és el moment que hi afegiguem els espinacs, que també són crus. Espinacs en crus. Bueno, fem un plat per depurar-nos l'organisme, no? Sí. Però per depurar-nos l'ànima no hi ha lloc millor que lluny, no? Aquí on som, a lluny. No podríem anar al lloc, però és més bo. És el moment que hi tirarem, perquè els espinacs són... Molt ràpid, no? La voreta, Ara comença. Ara aquí és el moment que hem de posar l'arròs, perquè després hem de fer una salseta de iogurt i d'això, però el necessitem a l'hora de res. Un arròs integral, bomba, en aquest cas, no? En aquest cas, sí. Podem fer basmati, integral, jasmín... Aquest arròs ja el teníem bullit, com ho hem dit, l'hem bullit 45 minuts. 45 minuts de cocció. De cocció. Això mos ajuda molt a adelantar després, si això pot ser un plat... Ja se pot fer bastant ràpid, no? Claro. Si ho tenim tot preparadet. Si en tenir l'arròs bullit, són 10 minuts fer aquest arròs. En tenir l'arròs bullit és més fàcil, eh? Ara hi posarem una miqueta de sal, perquè no n'hi hem posada, una miqueta de sal, i un moment de posar-hi... Tomeu, si m'hi tiraves dues gotetes de llimona aquí de dins. Aquí de dins un pot de llimona, també. Que també, com tots sabem, una de les principals depuracions del cos per la sang i tot, si el dematí mos avançàvem a fer un tassó d'aigua en dijú amb dues gotes de llimona, és extraordinari per baixes de la sang i tot això, és molt bo. I un poquet de salsa de soja hem posat també, eh? Hem posat dues gotetes. Dues gotetes, sense abusar, no? No n'hem de posar molt, d'això. Ara, si trobes, aturarem aquest arròs i farem la salseta aquesta de iogurt i aguacate. Perfecte. T'apareix bé? M'apareix molt bé. Ah, vinga. Tenim un iogurt
Aquesta és de llet de... De llet de vaca. De vaca, en aquest cas. Natural, no té cap ingredient, cap ni additiu, ni res de tot això. I posarem, hem d'esclafar, hem de fer una miqueta de pasta de bocata. La salsa està... Ja tenim ben mescladeta. I anirem a emplatar. Emplatar, i una cosa importantíssima, no? Que l'hem de tastar, si ho vols. I tastar, emplatam i tastam. Emplatadet i preciós t'ha quedat, Joan, eh? Estic content, si t'ha quedat. Amb aquest... Amb aquesta salseta i aquest coloret. Els colorets, fa un bon plat. Tastam. Ja ho crec. Vengi, doncs. Primer és cuiner. Jo que faré una miqueta de salsa i una miqueta d'arròs. Barrejam un poc aquestes dues coses. Coses. I tastam. I tastam. Se coneixen, eh? Totes les textures, de totes les verdures. S'han de mantenir les textures. Com hem estat dient, no hem de deixar les qualitats que tenen aquestes verdures, els hem de deixar dins olla, no els hem de deixar, els hem de mantenir. Jo hi podrem dir una cosa, Joan, que plaer i depuració no està gent renyada, la cosa. Això és boníssim. Bon profit. Vinga. Envoltats de la màgia del bosc de Lluc, na Cati Bausà em dona instruccions per introduir-me en el món del Qigong. És un fet demostrat que meditacions com el Qigong tenen importants beneficis per a la salut. Netejant tot el cos, engordant l'energia d'Antian. Inspiram, obrint els costats. Aquesta hauria estat una meditació en marxa. En marxa. Se diu caminar cap a la mà. Caminar cap a la mà, encara que caminem per la muntanya. Sí. Soc na Cati Bausà i me dedico a la transmissió de Qigong. M'agrada molt menjar pa amb oli i m'agrada cuinar una recepta italiana que se diu crostata, que és una cotxa dolça. Normalment la faig amb farina de camut i d'un poma i molt bon. I bàsicament en el Qigong allò que feim és intentar absorbir energia. Sí, anem a harmonitzar, equilibrar l'energia del cos amb l'energia que tenim a de fora i un poquet d'idees, trobar des de l'unitat amb un mateix, trobar una connexió en l'univers, en el cosmos. Quin benefici ens dona, a part d'aquesta tranquil·litat? Bé, són molts els beneficis, tant a nivell físic com mental, a nivell emocional, també espiritual. Hi ha un treball a tots aquests nivells, treball de neteja d'ossos, d'articulacions, també a nivell muscular, temes d'ansietat, estrès... Què significa Qigong? Qigong és el treball de l'energia vital, el treball de la llum. És un... Qi vol dir llum, o energia vital, i Kung significa, més o manco, el bon treball. És a dir, és un art de treballar la llum. Una manera d'alimentar-nos d'energia, aprendre a ingerir energia. També. Hi ha molt de tipus d'energia. N'hi ha que és més física, més sòlida, més de la terra, n'hi ha que és més fluida, més sutil, del cel. Hi ha l'energia més espiritual, que és molt suau. També traïm mala energia amb això. Sí. Traïm fosca.
traiem energia desgastada i podem drenar tot el que ja està desgastat i per deixar allò que entri aire nou, energia nova. Cati, ho trobo una definició perfecta per alimentar l'esperit. Si som carn, no matèria i energia, és una manera fantàstica d'incorporar energia per posar greix a totes les articulacions, sí, musculars, òssies i energètiques, espirituals. Sí, sí, i il·luminar i posar oli a totes aquestes articulacions i aquestes dutxes de llum i aquestes, diguéssim, aliment de llum pel cos, que podríem dir que és una mel pel cos, que arriba a tots els racons si li deixam espai i si li deixam silenci i quietud per fer-ho. Per un profà li pot semblar un excés de místic, però aquest mateix profà sap que sense il·lusió no hi ha ganes de viure. Sí. Per tant, és una manera d'incorporar il·lusió. Continuant la marxa. Sí, amb entusiasme. Com ha anat això? Molt bé, ben depurat. Ah, això se diu. Si hagués arribat 5 minuts abans, hagués provat una rosseta amb unes verduretes, hagués disfrutat, però bueno, ja el farem. No te preocupis, jo començo a tenir un rebost ben equipat de bellesa, aire pur, espiritualitat, no? Començo a tenir aliment del bo. Lluig és el gran rebost espiritual, no? Misteris de la vida. Anem a veure si en Pere Fullana l'esmort resol. Ens espera allà dalt. Vinga. A dalt dels misteris ens hi espera en Pere Fullana, un dels grans estudiosos d'història i teologia a les Illes Balears. Ell ens explicarà la relació de les religions amb l'alimentació. Com veus, en Pere? Com està? Com va això? Bones vistes. Santuari de Lluig deu ser la nostra capital espiritual, segur. És, no deu ser, no, és, jo crec que en tots els sentits, és a dir, i especialment en un sentit genèric, com el que estaves dient, jo crec que és el centre de l'espiritualitat entesa d'una manera universal i el més, en comunió amb qualsevol espiritualitat, en qualsevol perspectiva, perquè això és un lloc on natura, muntanya, llum i tot s'ajunta d'una manera natural i fa que aquesta mateixa naturalesa s'ajunta amb les exigències de la naturalesa humana i genera aquí una força i una energia que, i a més aquí on estem, que evidentment és el centre de... Si Lluc comença aquí on estem en aquest moment, no? Som Pere Fullana, professor, arxiver, i però sobretot em considero una persona que li agrada investigar i que coneix o que treballa sobretot la història i sobretot i en especial tot allò relacionat amb la història del nostre país, que considero que és el nostre especial tema i allò que mos té compromesos íntegrament. El plat que m'agrada més menjar cada vegada és més un plat de verdures i que tingui, sobretot, ingredients mediterranis i, bàsicament, temporada d'estiu, és a dir, és quan he de confessar que més gust pas de menjar, amb molta diferència la resta de l'any.
Pere, com es té aquesta relació tan directa entre aliments, menjar i les religions? Dejunis, aliment prohibits... Totes les religions tenen... intervenen en el que són, en lo que és la vida integral de les persones. És a dir, el menjar, de pensar que venim de la nostra història, està molt marcada per la subsistència. Aleshores, regular totes aquestes qüestions i dur-les amb una certa harmonia i saber allò que és bo i allò que és dolent, allò que convé i allò que no convé, està claríssim. Tu pensa que bàsicament les religions monoteïstes estan molt fonamentades també des del neolític fins ara. No? Per tant, vol dir que l'emmagatzement del menjar i la capacitat d'emmagatzemar menjar, a tenir-ne, això ha marcat molt. I després, que nosaltres venim d'una... la religió que nosaltres coneixem, o la religió que ens ha arribat molt a Occident, està molt marcada per el desert. I, per tant, per la climatologia. I la climatologia també ha fet que s'ha prioritzat unes determinades qüestions. És a dir, no menjar porc és un tema també de la conservació del porc i, per tant, de malalties. És a dir, és un tema que la civilització, aquelles comunitats que passen del sedentarisme a una certa estabilitat, doncs això fa que la religió intervé moltíssim i sobretot que si en necessita creure-ho. Per tant, amb això de religions i aliments, Pere, hi hauria dos aspectes. Un que seria els codis, les normes que posen els líders socials, que serien cada comunitat religiosa, i per altra banda, però, hi ha aquella necessitat de la gent de tenir una espiritualitat, de creure en qualque cosa. La religió què és? No? La religió és un lligam que tu estableixes amb un ésser superior. No? El que passa que després aquesta religió no és individual, i és col·lectiva, és comunitari, i és quan aquestes comunitats no sap molt bé si allò que els estructura la religió o són les altres coses. Però la religió sí que ha jugat un paper importantíssim en la configuració de les societats humanes i, per tant, s'han creat normes. Amb aquesta qüestió que parles dels hàbits i del comportament, també n'hi ha un de bàsic, que és tant la benedicció com la gratitud dels aliments. Això és comú a totes les religions? La humanitat sempre ha estat com a en disposició de mantenir aquesta relació i, evidentment, el moment de menjar, jo crec que són aquells allà on s'escenifica millor perquè té sentit comunitari, se menja en grup, és un moment en què en grup se dona gràcies o se demana, no? Pues qui no tenen, també. I pensa que en el cristianisme, sobretot, pensa que tot neix d'un sopar. I de la mateixa manera que ara aquests ennegulats permeten traspassar o no i que mos arribi o no la llum divina del sol, la fe també va i ve. Podem dir que vivim a un segle XXI de que hem perdut devoció en les religions, però que hem mantingut fe cercant a altres bandes, que és allò que ens podria omplir? Bueno, primer, a dir, pensar una cosa. Bíblicament, els jueus, quan estan travessant el desert, qüestionen a veure si Déu està amb ells o no està amb ells, si Déu... i de quina manera Déu els diu que està amb ells? Doncs en forma de nígul. En Niúl, en el desert, és el que acompanya i el que fa ombra. I aleshores, l'ombra del Niúl és jo estaré amb vosaltres i vos acompanyaré. Eh? És a dir, en Niúl acompanya, fa ombra, i per aquí ve el baldaquí. El baldaquí és el que se posa damunt perquè és la presència de Déu, s'imatge de la presència de Déu. Jo crec que en el segle XXI estem en una fase, precisament, en què tots els sociòlegs estan dient que disminueix la religiositat, l'exteriorització de les religions, les grans tradicions religioses perden pistonada, però en canvi, individualment, estan millorant molt. Per què? Perquè el món nutritiu, el món del benestar, també aquesta pau, aquests components que necessiten cada persona d'estar bé nosaltres mateixos, tot això, sumat, si també hi sumes un determinats ideals, unes determinades creences, una determinada fe,
tot això se complementa i s'integra d'una manera molt més natural. I jo crec que el segle XXI anem en aquesta direcció. Què tenen les muntanyes que cerquem a dalt per tot el món, aquesta màgia i aquesta vivència personal? Que mos acosten a l'altíssim. Tu pensa que tota la nostra cultura popular associa l'altra vida en el cel. Per tant, a l'altura i grans santuaris del món, de totes les... estan en llocs allà on tu pots contemplar. Els teus ulls poden veure part de lo que pot ser un futur paradís que tu en allò ho associes també a una determinada imatge de perfecció. I, per tant, aquests miradors naturals que són les muntanyes és a dir, lo que te permet per un moment tastar com veu Déu les coses. Pere, la pau sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Gràcies. Totes les civilitzacions del món cerquen i han cercat alimentar el seu esperit. Molts dels llocs sagrats es troben a la natura i especialment a les muntanyes. És des dels indrets més elevats on un pot notar la petitesa de l'ésser humà en la immensitat de la natura. Des d'aquells punts on un pot contemplar la grandiositat del territori, s'albiren infinits colors i una vida on dipositar totes les esperances. Un d'aquests espais de connexió entre l'humà i la naturalesa és el Mirador d'Esvedrà. Allà m'hi espera en Jordi Serapio. Ell és fotògraf de la natura, però també és un dels millors coneixedors de la fauna i flora que hi ha a les Pitiüses. Jordi, com va? Com va això? Què tal? Tal? Molt bé, molt bé. Estàs encarat a la màgia. Sí, sí, aquí un dels paisatges més bells que tenim a les Pitiüses i a les Balears, certament, sí, sí. Què té Esvedrà que mos fascina tant? Bueno, a nivell paisatgístic ja ho veus tu mateix, vull dir, és un illot imponent, una altària de pràcticament 400 metres, és un illot que no n'hi ha gaires així en el Mediterrani, diguem. No, no, no. I això per una banda, i d'altra banda també és molt important la riquesa natural que té l'illot, no? Estan parlant d'un lloc que alberga una riquesa d'espècies vegetals i animals sense precedents. Que només se fan allà? N'hi ha alguna exclusiva d'Esvedrà, per exemple. Som en Jordi Serapio, fotògraf i naturalista. M'agrada la cuina tradicional i senzilla. El plat que més m'agrada menjar són les aubergines rellenes que prepara la meva mare. I el plat que més m'agrada fer és un guisat d'ous cuinat amb una greixonera de fang i amb verdures de temporada. El Mont Esvedrà, majestat que les borrasques humilia, qual fidel guardià de l'illa i de la seva llibertat. De qui és aquest vers? Aquest vers és de Felip Cortoix i Valls, un escriptor i il·lustrat de segle XIX. Que habitava per allí i va fer aquest test sobre sí. L'imatge d'Esvedrà. Sí, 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 jo el vaig sentir i em va cridar molt l'atenció perquè exemplifica molt bé el que és la majestuositat d'un paisatge com aquest que tenim davant. No? Quan aquest poema diu Mont, vol dir que per ser eivissencs el considerau una muntanya, malament estigui uns metres més enllà? És un illot muntanyenc, certament. Vull dir, és tan alt, té 384 metres, si no m'equivoc, i hem de pensar que el puig més alt de Silla i Eivissa no passen gaires 400, vull dir, 476 és la Talaia de Sant Josep, vull dir, estan parlant d'un dels punts més elevats de les Pitiüses, certament. I aquesta paret tan majestuosa? Aquesta paret es coneix amb el nom de la catedral, exactament. La catedral, o sigui, que... Que ja dona a entendre una miqueta la majestuositat de... I la veneració en què la gent l'ha mirat, no? Sí, segurament té molt que veure quan ets la toponímia dels petits illots d'Eivissa i de Formentera. Segurament està tota construïda a partir de la gent de la mà, no? Que eren els que més coneixien els illots. Quan ets baix d'Esvedrà i mires cap amunt, aquests 380 i pico de metres, realment pareix que estem davant d'una catedral. Te fa sentir petit. Ha estat mai habitat?
És una illa que ha estat sempre deshabitada, però hi ha un episodi de la història de Catillot que ha estat habitada durant temporades petites per un, va ser un missioner carmelita, que li deien el pare Palau, que hi va habitar durant petites temporades per fer una mica de vida contemplativa en solitari, diguem. Sí. La fotografia de natura no és anar i fer la fotografia, capturar la imatge i anar-se'n, és arribar allà en el moment que toca, saber esperar en el moment que toca. Això requereix ser una persona molt calmada i amb molta paciència, o l'activitat de ser contemplant la natura atorga a la persona aquesta calma? Jo crec que les dues coses a la vegada, sí? No? Segurament. Si jo som com hiperactiu i crec que me posaria nerviós d'esperar... Vol molta paciència, vol primer de tot amor per la natura, per el que intentem retratar, i llavors sí que vol una connexió també amb tots els elements de la natura de dalt a baix, diguem. Sí, sí. És emocionant fer foto de natura, quan sí. Un aconsegueix allò que fa tantes hores que cerca. Sí, és emocionant. Els moments especials del paisatge es viuen de manera molt intensa, igual que les trobades amb el que podria ser la fauna. La fotografia de fauna també és segurament la més emocionant de totes, no? La veritat, Jordi, que davant d'aquesta imatge tan imponent, un torna com a petit i torna a la seva dimensió humana respecte de la natura. Digue-li màgia, digue-li espiritualitat. Com poden les teves fotografies contribuir a que aquella gent que dins les zones urbanes cerca a la natura aquesta pau interior? De la màgia d'Esvedrà se n'ha parlat molt realment, i jo diria inclús amb excés, no? Moltes vegades malinterpretant el que podria ser la màgia verdadera que té un illot com Esvedrà. Jo diria que el principal valor, i aquí està el principal valor i aquí és on està la màgia d'Esvedrà, és precisament la seva riquesa natural. No? I jo diria que la importància de la biodiversitat, a pesar de que avui en dia tenim molta més consciència que no anys endarrere, encara no està realment compresa, no? Idò, i te deixem que continuï la teva de divulgació d'aquesta bellesa, d'aquesta importància de la biodiversitat i d'aquesta màgia. Gràcies, Jordi. Molt bé, Toni. Ja me fixaré en les fotos. Perfecte. Tomeu arriba a Pollença per trobar-se amb en Tomeu Morro, el propietari d'Arc al Cel, un petit indret on es fa pa i rebosteria ecològica. Ell ens explicarà la importància del pa dins l'alimentació i la seva connexió espiritual amb l'home. Hola, Tomeu. Com anem? Com estàs? No, és igual. Si ho podes molt. Només faltaria. Això, molt enfarinada. Això va bé embrutar-se amb farina, no? Sí, és molt agradable. I sobretot d'aquesta farina, no, Tomeu? Sí. Ara, a cap de mor aquesta farina de xeixa fa moments. Està, és farina fresca. Podríem dir que el pa, a part de ser aliment bàsic de la nostra cultura gastronòmica mediterrània, també és un element bàsic des del punt de vista espiritual o místic. Sí. No només és una cosa que alimenta el nostre cos físic, sinó que també alimenta l'esperit, que simbolitza un poc la perfecció, aquesta voler ascendir cap a la llum, cap a l'esperit, no? El pa és el final, diguem. Som en Tomeu Morro, pagès forner, d'Arc al Cel, i feim pa ecològic al forn de llenya en Llevat Mare. El plat que m'agrada més cuinar és un bon pa fet en el forn de llenya i amb varietats antigues mallorquines. I el que m'agrada més menjar, també, el mateix. Tomeu, si un element és fonamental per tenir o per fer i per poder menjar després un bon pa, seria un poc el cereal, no?, que utilitzarem, no? Efectivament. Jo dono molta importància a dues coses. Que el cereal sigui un blat antic, en aquest cas,
I també que la fermentació estigui feta en llevat mare, com se feia antigament el pa. Aquest binomi mos produeix un aliment excepcional. Hi ha una simbologia darrere una espilla. Efectivament, una espilla és aquesta ascensió cap a la llum. Val. Una espilla és una antena. Per això té aquestes arestes, diguem, allò que se diuen arestes, són captadores de llum. Val. I això, la major part dels blats antics tenen molta aresta. L'aresta és com si fossin uns braços alçats cap al cel. No? Val. És curiós. Bueno, molt gràfic, no? Mm, és sí. Molt gràfic. Quins cereals tenim aquí, Tomeu? Bé, aquí tenim una varietat de blat dur, que és el Khorasan, que comercialment se coneix com a Camut, però el Camut. El seu nom original és Khorasan. Ah. Aquí els sembs, i aquí tenim... El sembres tu, aquest? Sí, aquest és sembrat nostre. Sí. Va. Això seria el Camut, no? Sí, el Khorasan Camut. I queda un pa molt proteínic, té molta proteïna, i és molt fi de gust. Un altre element important és que tu, en aquest cas, el conres, i després també fas totes les farines, tu, no? Sí. Això és un element important, tenim no? Tenim el nostre propi molí de pedra. Per tant, l'element aquest de moldre i tenir la farina feta al moment, pràcticament, interfereix de qualsevol manera la qualitat final d'aquest pa. Sí. Si treballem en llevat mare, com és el meu cas, sí. La fermentació queda molt millor si treballes amb una farina molta recentment. Val. Quan ja xer de farina molta recentment, poden ser 2 o 3 dies. Val. Perquè el mateix dia no. Jo vull que reposi una miqueta, val. Una miqueta, però molt poc. Una farina en 2 o 3 dies ja l'emplees. Sí, és farina fresca, que té totes les qualitats nutricionals del blat. Val, perfecte. Mm. Quin cereal tenim més per aquí? Bé, aquí ja que me demanes, te diré que aquí tenim un ancestre del blat, que és l'espelta petita. Espelta petita? Espelta petita, que no té res que veure l'espelta coneguda convencional. Convencional. Bé, aquesta és una varietat que l'home va trobar en estat salvatge, i va conrar, sí. I la seva única millora és que està cuidada per l'home, i potser el gra és un poc més gros que el salvatge, però no està gens modificat. Val, és a dir, això seria el cereal més poc modificat que podríem exacte, trobar, no? Exacte, sí. El blat menys modificat. Menys modificat. Sí. Molta gent al blat li cau malament, i el que els cau malament realment és el blat modern, que té un gluten amb unes molècules molt diferenciades, molt diferents, que el nostre cos no aconsegueix digerir. No assimila. I en canvi, jo com a més antics de blats, recomanaria el Khorasan o l'espelta petita, val. Que molta gent que no tolera el blat convencional sí que li va bé. Ah, curiós. Sí, curiós. I aquí què tindríem? I aquí, bueno, aquí tenim la xeixa mallorquina. Bueno. Que ara tothom xerra de la xeixa, doncs mira, aquí la tens. La xeixa és un blat... tou o blanc, que diuen. Blanc. Sí, que és totalment diferent d'un blat dur quan pugui ser el Khorasan. Exacte. Val. Antigament, aquí a Mallorca, llevat de la zona del sur, de Campos, això que sí que se feia pa, s'acordava més per fer especialitats, coques i coses més fines. Per cert, Tomeu, ja que avui xerram d'un tema espiritual relacionat amb el pa, te volia dir que el gra de blat, quan el sembram, representa la mort de l'home. I la collita, quan tenim l'espilla madura al camp, representa la resurrecció. Va sortir cap a... Cap a l'origen, cap a la llum. Ara, el que anem a fer és un dels rites principals del pa. Que és, passarem a ser companys. Val. Companis, en llatí. Val. És a dir, compartir el pa. Val. Això és un dels rites més guapos que té aquest tema del pa i el blat. Compartir-lo. Espera, veuràs. És un luxe, eh? No, és preciós, eh? Bé, pa. No? Aquí tens. Au. Tasta. Pensi bo. Fa una loreta especial, eh? No? Sí, és aquesta loreta del pa de possessió que deien antigament. Aviam, anaves a una possessió i la Madonna te treia un pa del forn i tenia aquest gust. Jo, aquest pa que feim, a partir del tercer quart dia, és quan agafa aquest gustet que tu sents ara. Aquest gustet especial. Sí, aquest gustet i dius, ah, això és el pa quan era petit o...
no? Tot aquest record. Exacte. Mm. Bueno, podríem dir que això és el pa de veres, eh? El pa que mos elevarà, eh? Al cel. I en aquest lloc, millor que en cap. Art al cel. Art al cel. Bon profit. Ramon Llull fou un dels grans filòsofs místics. A més del Beat, un altre dels grans erudits mallorquins universals que han posat en valor l'espiritualitat és Joan Mascaró. Jo he quedat amb una de les traductores de la seva obra, n'Elisabet Beat. Com va, Elisabet? Hola. Ja som aquí. Com estàs? Un espai com un claustre deu ser la representació màxima de l'espiritualitat i la calma. I, a més, davant Ramon Llull ja deu ser el màxim. Si està bé. És un lloc tranquil on si està bé. Tu que has traduït l'obra de Joan Mascaró i el coneixes molt a fons, pots intuir que aquí segurament s'hi trobaria molt bé i davant la figura de Ramon Llull també. Jo suposo que sí que hi estaria bé, perquè ell li agradava el silenci, la calma, i més a més era gran admirador de Ramon Llull. Amb qui te quedaries dels dos? Jo crec que amb Joan Mascaró, perquè, no sé, una perquè el vaig conèixer, i tenia uns ulls blaus que transmetien una calma i una serenor que si els has vist ja no els oblides. Som Elisabet Abellà. He treballat molts anys de mestra i també he fet moltes traduccions de l'anglès al català, entre elles les de Joan Mascaró i Fornés. El plat amb el que me sent millor cuinant és galletes integrals dolces. I el plat amb el que me sent millor menjant és arròs amb verdures. Què és allò que du un jove de Santa Margalida dels anys 20 a interessar-se per la literatura oriental? Va ser, en realitat, un enamorament d'un text. En Joan Mascaró tenia inquietuds de cercar la veritat i la bellesa. I quan era estudiant de l'Escola de Comerç de Palma, li va caure a les mans una traducció en castellà del Bhagavad Gita. El Bhagavad Gita, un dels grans llibres sagrats de la Índia. Exacte. I se'n va enamorar. D'aquell text? D'aquell text. Va dir, ai, això m'agrada, això ho vull llegir en original. En versió original. En versió original. Ni més ni manco que en sànscrit. Esclar, la versió original era en sànscrit. I llavors què va fer aquell jovenet? Posar tot el seu esforç en aprendre sànscrit. Perquè per Joan Mascaró què són les religions? Jo crec que per ell són com finestres del món en aquesta veritat que ell cercava. I llavors aquesta veritat és única per tothom, però cadascú la veu des de la seva finestra, des de la seva religió i des de la seva cultura. De vegades contraposades o enfrontades, inclús. Per altres religions estan enfrontades, per això hi ha hagut tantes guerres i desastres en nom de les religions, però per Joan Mascaró no estan enfrontades, es complementen les unes amb les altres, perquè totes estan parlant de la mateixa veritat. O sigui, Joan Mascaró considera que hi ha una veritat i ell, l'objectiu de la seva vida va ser cercar-la. I la cerca dins aquests textos sagrats de totes les religions de tot el món. Sí. Crec que ho has dit bé. Mascaró té una obra immensa on destallen les traduccions de les grans obres orientals. La paraula de Buda, el Dhammapada, els Upanishads, el Bhagavad Gita.
però segurament la seva obra principal, o el gran llegat d'en Mascaró, sigui Llànties de Foc. Com podem explicar què és Llànties de Foc? Sí, bé, el seu llegat és tot, eh? I no és que sigui immens en quantitat, perquè ell es mirava molt, molt, molt cada coseta que escrivia, i llavors la quantitat no és que sigui immensa. La profunditat. Sí, i la pulcritud en què feia tot. Llànties de Foc és un llibre que, curiosament, ell no va escriure, més que el pròleg, però en canvi és un llibre seu, perquè és la seva tria de textos que ell trobava que mos estaven explicant aquesta veritat que ell cercava. I llavors un llibre molt bonic en què hi ha textos de diferents cultures, tradicions, textos religiosos, textos de poesia, de diferents autors, de diferents èpoques i de diferents parts del món. Islàmics, budistes, cristians catòlics, cristians ortodoxos, de literats, de Shakespeare, de Plató, de tot. Si mires l'índex, te mereixes. I si t'ho llegeixes i no te fixes molt en el final que ho ha escrit, a vegades no saps a quin segle ets i a quina part del món ets. Perquè, curiosament, estan parlant de la mateixa cosa. I això, ell amb aquest recull, mos ho fa veure, que no és diferent allò de què parlen els budistes, allò de què parlen els islàmics. Quasi que millor que quedem en silenci, només acompanyats de la meravella d'aquesta font i de les lletres d'aquests textos. Sometimes I feel so sad. Sometimes I feel so happy. But mostly you just make me mad. Baby, you just make me mad. Linger on. Ja, companyero. Bé, tenim aquí taula de parada. Ja ho veig. Serà dolça, d'això? Serà dolça, dolça. Mira, un pa que mos ha regalat en Tomeu Morro, d'Arc del Cel, farina de xeixa, blats antics de Mallorca, això del gluten i tot això, poqueta cosa. Ja me diràs. I després tenim aquí una infusió que hem de fer per purificar-nos, de romaní i un poquet de llimona. Romaní, que l'amor fa venir. Exactament. I després tenim aquí per fer una cremata dolça, per untar damunt aquest pa, de pollença, de garrova i avellanes. Garrova i avellanes. Què t'apareix? Me va, perfecte. Començam. Vinga, les teves ordres. Posem un poquet d'aromàtics, canyella, branqueta i un pot de vainilla. Que se posin, jo havia començat a pegar un pot de foc en el fogonet, perquè se n'anés entelentint. Important, llet de soja, no han dit els ingredients, però bueno, seria llet de soja, que ja en tenim un potet guardada, però la gran part la tenim dins olla ja, perquè vagi entelentint. Després tenim canyella en branca i vainilla en branca, sucre roig. Aquí tenim una pasta d'avellanes, triturat d'avellanes, ben finet, si ho feim a casa i veiem que no acabem de poder triturar bé, però amb un poquet d'oli i mos acabarà d'ajudar a triturar, però només un poquet. Sa goteta. Tenim farina de garrova i tenim un vermell d'ous. I hem dit que romaní i la llimona són per després fer infusió per poder-nos prendre aquesta torrada de pa de pollença amb aquesta crema de garrova i avellana. I que mos fugis fred. Que mos fugis fredet. Bueno, infusionam la canyella i la vainilla en branca, llet de soja, ja ho hem dit, podria ser llet de vaca també, però bé, ho fem amb una llet. Ha d'arribar a bullir. Sí, sí, és important que bulli, que es bull el tingui. Anem amb sucre, sucre roig, sucre moreno. Hi ha un litret. Tenim un litro més o manco,
val? Jo sigui, el mort bevi compta les curades que hi poses. Sí, sí, sí. Ha de ser dolçat, eh? Dolçat, eh? Mort doni... Amor, a sa vida. Amor, energia. Val, anem amb sa crema aquesta d'avellanes, també li posaran de dins. I, en el seu defecte, si no tenim fruïssets, però tenim una barreta de torró fluix de xixona que m'haurà sobrat, també m'ho serviria i ja tindríem aquesta pasta. Eh? Ara veuràs passat festes, si més un no li tirarà aquí de dins. Per això ho dic, és a dir que tot això m'ho serveix. Val? Per altra banda, tenim aquí vermell d'ou, val? Que el que farem serà incorporar-li la farina i arroba. Val? Sucedani molt bo de la xocolata. Un poquet de farina de llarroba. Per dissoldre aquesta farina hi posarem un pot de... Llet de soja. I també ens va molt bé això per aquest vermell d'ou, de qualque manera, que no tingui una cocció directa a dins la llet diguin-te lenta, perquè ens quallaria i tindríem dificultats. I així no quallarà tant. Així, de qualque manera, li ajudant que no sigui tan directa. Val? Rebem un poquet, això, que mos quedi ben dissolt. Una feina que jo sé fer. Eh? I incorporem la resta de llet de soja, el posarem aquí a dins, val? Aquesta recepta, talment, sense la llarroba, posant un pot de llet de soja així i després incorporant aquí, podria ser una base perfecta d'un gelat d'avellana per una persona que no pot beure, no pot prendre lactosa. Veig quina loreta. Per aportació d'essència, et sa d'avui, eh? Uf! Això, l'alimentació espiritual va ser com aquestes flaires que no són físiques, però que mos entren a de dins i mos alimenten. I tant, i tant. On anem ben reconfortats d'esperit. No, fantàstics. Anem incorporant. Aquí sí que hem d'anar al tanto, ja no, que no mos bulli molt fort, perquè aquest vermell d'ous no se quallin i no se mostri. No deixar que el foc de les passions domini la nostra recepta. Dona-li tot el temps que requereix i tota la paciència que invertirem la recuperarem en salut i pau interior. Això és preciós. Com esteu plat. Toni, això ja m'ho ha llefat, textureta, m'ho ha llefat el passó, aturam el foc i mira, jo ara el que faré serà treure un poquet d'aquesta crema perquè refredi un poquet, llevarà un poquet de quantitat, i tu podries llefar aquesta, coladoret, sí. I poses les fulletes de romaní. De romaní per fer la infusió. Què t'apareix? El romaní, que l'amor fa venir, així xapat. Trossets, sí, fulletes. Mira, i mentre tu fas això, jo t'he enviat solla i posam aquesta tetera en què l'entirem l'aigua, val? Molt bé. Una branqueta per la llama de l'àguila. Vinga. Una altra branqueta per curar el senyor rei. I una altra branqueta per treure en Bernadet de dins l'arena. O pastor, la bon pastor, un totxa, si no em fas mal, m'enterraran dins l'arena per la flor romanial. Exacte. I el romaní que l'amor fa venir, l'amor que és la base de totes les altres coses. I això aquí mos ho ha explicat molt bé, mos ho ha explicat com ningú, és en Joan Mascaró. Joan Mascaró. Avui que anàvem d'il·luminació, de llum divina, té un llibre extraordinari que se diu Llànties de foc. I ell fa un recull del pensament universal de tota aquesta d'autors. Santa Teresa, Sant Agustí, Plató, Shakespeare, Dostoyevsky, i de totes les teories i les grans filosofies orientals, Bhagavad Gita, Upanishads, Gandhi, i de per tot treu l'essència de les coses i fa fragments breus d'obres universals a dins d'aquest llibre Llànties de foc. Després de mirar l'informatiu molt de dies estem allà amb una tristor i ell ve a dir, és possible es riure en tota la maldat que hi ha en el món? Quan té aquesta pregona fosca, no requeriu una llàntia, i el que mos dona ell amb aquest llibre és una il·luminació. Ah. I hi ha tota aquesta de pensaments. Les religions, Tomeu, totes fan com allò que deia en Ramon Llull en el llibre de Miquel Amat. I de moltes maneres, i diverses, escrivia això en què contemplava Déu.
totes les religions, contemplant aquesta cosa buida que tenim aquí dalt, que mos angoixa tant, han intentat explicar-nos quin era el camí per aconseguir la felicitat. I en totes, en Joan Mascheró mos ho diu claríssim, el camí és el de l'amor. No hi ha pecat més gran que el desig insaciable. Ni misèria més gran que la tristor. Ni mal més gran que el desig infinit de tenir més. És fantàstic. Preciós. Tu apliques això a la vida. Mira, ja tenim l'aigua que bull, aturam el foc, infusionam. L'amor dins l'aigua. Un pollet de repòs. Val? I mentre reposa, mira, aquesta cremeta de lloroba i avellana ja li ha fet consistència. I farem un pollet d'aquest pa. I untarem, no? Sí, sí, sí. El pa, Tomeu, el gran símbol per antonomàcia de l'aliment. Allà on no hi ha pa, no hi ha alegria ni salut. Per tant, ja tenim pa, però no només de pa viu l'home. Una curadeta per la qualitat del menjar. Una curadeta per la quantitat, mesurada sempre. Mai de més, mai embafar amb mos, mai pellar panxades. Lo just. I necessari. Una curadeta per plaer, per menjar a poc, per ensaborir les coses. I una darrera per l'agraïment. A la naturalesa, que mos dona els productes, i en el cuiner, que les mos sap combinar. Aquesta és la perfecció de la vida. Bueno, i això acompanyat d'aquesta infusió, Toni... Què mos donarà aquesta infusió? Bueno, mos reconstituent, i mos anirà bé per al nostre sistema immunitari. Molt bé. Val? Per tant, anem a fer... Lo seu seria posar-hi un potet de mel, però bueno, avui posarem un pot de sucre roig, perquè no tenim mel a l'abast, no el tenim a mà, per tant, anem a... I unes gotetes de llimona. Mira. Fantàstic. Tu vols una curadeta de sucre, no? La miqueta. Tu me diràs prou, Així? Així va bé. Així va mel. Així va mel. remenam, donant voltes sempre la mateixa qüestió. Ho sabem, no se cansen de dir mosó. La vida no només és aliment, no només és seguretat i no només és tenir coses materials. La vida és aliment espiritual, la vida és calma, la vida és trobar la pau. I aquesta pau la tenim de dins. I si no la compartim, no surt. Bon profit, salut. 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 El blat generós que assacia la fam i l'esperit. A la foganya lenta de la cuina sàvia. Dels cossos que obrin l'ànima a la llum. Com una llàntia que il·lumina el destí incert. D'entre les tenebres, la fe i el verb. D'entre la boira, la perfecció de la natura. I d'entre la fosca, música, pensament i paisatge.